Molt bona tarda a tothom. Us vinc a explicar una història. Fa tan sols unes setmanes l'Ajuntament de Sitges proposava fer un centre comercial a la zona de Sabòvila, però finalment el centre no es farà. I per què, us preguntareu? Se comenta que així va ser per les pressions dels comerciants, però hem esbrinat que va ser gràcies a visionaris digitals. Aprofitant aquesta moda que ha instaurat en Guardiola dels vídeos motivadors, es veu que n'hi van fer un. Si voleu sentir la història, estigueu atents al reportatge. Aquesta història va començar a Sitges un bonic matí de primavera, quan un bon vilatà, amb texans, patilles i sabates, sortia a passejar. Era un comerciant i estava preocupat, però va pensar una solució. Visionaris digitals, digui. Tinc una feineta per vosaltres. El que passa és que he llegit que sou molt cars de contractar. Miri més avall. Ara. Això ja m'agrada més. Veniu cap a Sitges i us explicaré els meus objectius. L'objectiu del comerciant, fer un vídeo motivador, com els que posa Josep Guardiola als seus jugadors abans dels partits. Aquí teniu el resultat de la feina de 12.000 visionaris. Un avís, ens agrada exagerar. Sitges, any 2010. Ciutat viva, alegre, atractiva. Però serà així per sempre? Com pot quedar la Bòbila amb un centre comercial? Com diria Pedro Piqueras, un panorama realment apocalíptic. Això és un poble molt petit i hem de donar una mica de vida a les botigues petites. Tenim comerç en excés. Llavors, pues, no crec que faci falta tanta gent. És matar tot el que hi ha dins del poble. És l'única pega que té. El comerç petit, pues, una miqueta li faria de mal. Tuvo una tienda y tuvo que cerrar porque ya te digo, fue a pique porque es que no había venta y se pagan muchos impuestos. Sitges es mucho Sitges, es muy bonito, pero para visitarlo, pero para comprar, poco. Ens espera un futur negre, els carrers buits, una vila sense vida, sense alegria, apàtica, desèrtica, farragosa. Nadie pasa por las calles de Sitges porque vaya a algún sitio, simplemente pasa porque está bien en las calles de Sitges. Si quitamos el atractivo de los restaurantes, los bares, los comercios de las calles de Sitges, ¿qué nos quedaría? Casas. Las casas no aportan mucho. Lo que aporta es la gente. Com a veí de la Bòbila, a mi un centre comercial no m'estaria bé. Si fos comercial, tindria una queixa afegida, que seria que tampoc estaria d'acord. No tinc molt clar. Aquests gronxadors potser mai més poden tornar a gronxar. Aquesta font no traurà més aigua. Aquest gual no serà nou mai més. La gent no sortirà més a passejar, perquè el cel no serà mai més així de blau. L'amic comerciant va recollir el vídeo agraït. El mirarien els polítics? Quina sort, aquests visionaris pensen en tot, es va dir, quan va copsar que els autors van dissenyar una caràtula suggerent. S'imaginava que l'esforç hauria valgut tant la pena. Per desgràcia, no pots agradar mai a tothom. I sembla ser que la idea de fer un vídeo motivador com els de Guardiola no va deixar tothom content. No, molt bé, perquè és una mica copiar. És el que han fet uns altres. Crec que tens que tu crear la teva imaginació. No copiar el que han fet els altres. Ho pots fer, però d'una altra manera, les coses.
Sí, ja se sap que copiar la idea d'en Guardiola no està pas bé, però al final va donar el resultat esperat. El centre no va pas fer-se... És que no direm pas es quan va haver de pagar es comerciant per la feina feta. Tan sols direm que ha hagut hipotecar-se es comerç. Podria ben dir-se que li ha sortit el tip per sa culata.